Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes aquí al Casal de Barri de la Prosperitat. Estem aquí a aquest acte de nou barris a la taula per la República i què millor que faci la presentació el nostre veí, el nostre company i el nostre amic, en Pepus. Un fort aplaudiment. Bueno, primer de tot, un agraïment per la vostra assistència aquí avui en dia, perquè hi ha molts actes aquesta setmana. Tenim la tira d'activitats i indudablement hi ha molta gent que m'ha dit que volia vindre, que no podia perquè estan en activitats. Recordeu que precisament demà és el 50 aniversari de l'assassinat de Puig Antic i llavors avui també hi ha un munt d'activitats a Sant Andreu i altres llocs i per tant gent que no pot dividir-se en dos i això és una deficiència, però bueno, és el temps, és el que tenim. Al marge d'això, primerament volia dir una disculpa perquè la taula no és paritària en aquest sentit, ens falten dones, és indudable, però resulta que la Marta Rosique s'ha posat malalta, no podia vindre i llavors en substitució ens ha vingut Joan Tardà, que ja no fa falta que el presenti, ja ho coneixeu de sobre. Marta Rosique no fas cara. Vull dir que algú ho havia de dir, és que és indubtable. Tenim el Gerardo que presentarà el seu llibre, que per cert és molt interessant perquè parla de la Primera República, la gran desconeguda, perquè no la coneixíem ningú. I precisament només els historiadors, com el Jordi Serrano, és el que ha indagat i ha treballat molt sobre el tema de la República, sobre el tema de la història contemporània, i ell sí que ens donarà moltes coses que desconeixem. Jo crec que això és important i serà un debat i serà escoltar-lo interessadament. I tenim allà els llibres que podeu comprar-los una vegada acabem d'aquí a l'acte. I a l'últim part de l'acte, d'això, si algú vol fer alguna pregunta i alguna consulta, obrirem micròfon perquè pugueu preguntar el que vulgueu. En principi li dono pas al Joan Tardà, que farà... Sí, t'ha tocat per voler. Vinga. Atesos. Bé, doncs, bon vespre i salut a tothom. Bé, en Gerardo ha escrit un llibre molt interessant. L'he comprat i l'he llegit. De fet, ja en vam fer una presentació fa unes setmanes a l'Eixample, al carrer Nàpols, a l'Ateneu, allà, a prop de Sagrada Família. Clar, de vegades ens han volgut penjar la llufa, els republicans i les republicanes, que estàvem segrestats pel passat, que érem captius de la història, que només alimentàvem els mites dels homes i dones de la Segona República. És cert que la Primera República ens quedava molt més llunyana, tot i que el republicanisme català d'avui és més fill de la primera que no pas de la segona, però també és cert que, com que la segona va esdevenir la icona de l'antifeixisme i com que va ser la guerra civil a l'estat espanyol el preàmbul de la Segona Guerra Mundial i com que a més vam ser les víctimes de la traïció de les democràcies quan no van decidir-se a ajudar la República Espanyola i que després van optar per consolidar el franquisme en benefici de la geopolítica, com que ens van condemnar a viure en la dictadura més llarga d'Europa, el republicanisme, a partir de la transició, es va veure condemnat a viure un segon exili. Primer vam viure l'exili de la dictadura, un exili exterior de milers i milers de republicans catalans espanyols que van haver de marxar, molts dels quals van morir en els camps d'extermini nazi, però que s'havien guanyat el mèrit de ser els primers antifeixistes. Només cal recordar com en l'alliberament de París
els republicans espanyols i catalans van tenir l'honor de ser els primers d'entrar-hi, però també l'exili interior, un exili interior que no es va acabar l'any 1977. Recordeu que es va legalitzar el Partit Comunista, però en canvi no es va legalitzar Esquerra Republicana ni tampoc es va legalitzar Izquierda Republicana, és a dir, el partit del president Azaña. I durant molts anys, la memòria republicana, fins i tot la presència del republicanisme a nivell parlamentari, va quedar reduït a presències testimonials, i tot i que és cert que Espanya, Izquierda Unida i bàsicament el Partit Comunista va agafar el relleu pel que fa a mantenir la memòria republicana, el procés de minorització va ser molt accelerat. A Catalunya tal vegada ens vam salvaguardar perquè Esquerra Republicana va mantenir una presència de menys a més, i perquè també és cert que la societat catalana havia estat la forjadora ja des de finals del segle XIX i al llarg de tot el segle XX havia estat la forjadora del republicanisme i el territori de l'estat espanyol capdavanter pel que fa al moviment republicà. No és casual que dos primers presidents de la Primera República fossin catalans, i no és casual tampoc que en el pacte de Sant Sebastià de l'any 30 hi fossin presents el republicanisme català, l'independentisme català, conjuntament amb el republicanisme espanyol. De manera que és cert que durant molts anys hem patit un procés de minorització del republicanisme, fins i tot ha costat que les noves generacions assumissin els valors del republicanisme, valors que són tan importants que fins i tot avui s'han convertit en valors de civilització, però que tenen l'origen en el republicanisme. I és evident també que el republicanisme, com ara, i com en la primera restauració borbònica, el republicanisme s'ha convertit en el catalitzador de tot allò que convindria enderrocar. És a dir, la no legitimació de la institució borbònica. És cert que des de l'any 1876, quan s'aprova la Constitució que legitima la restauració borbònica, fins l'any 1931 passen dècades per construir una alternativa republicana. Dècades. I són dècades en què el moviment obrer, el federalisme fill de l'anarquisme o que es retroalimentava el monarquisme, tot el catalanisme d'esquerres intenta una vegada i una altra guanyar la victòria de la República, però no arriba fins l'any 1931. I l'experiència republicana va ser curta i traumàtica, perquè evidentment la República era sinònim de modernitat, era sinònim de justícia social i era sinònim d'unes idees que atentaven directament contra la reacció covada des del segle XIX, alimentada pel carlisme i sobretot beneïda per l'Església Catòlica. De manera que és evident que el republicanisme és sinònim de modernitat, de progrés social, i que a més és la càrrega de profunditat que podria permetre acabar amb el règim monàrquic, que és el règim que legitima i acaba sent la clau de volta d'allò que n'hem dit el règim del 78.
De manera que avui, tot i que hi ha dificultats per construir aquesta alternativa republicana, tot i que potser tal vegada ens havíem il·lusionat molt sobre la possibilitat que un procés constituent català a partir de l'any 2017 per a la República Catalana servís de palanca per obrir un procés constituent espanyol que fes possible la proclamació de la Tercera República, potser tal vegada havíem estat massa optimistes o massa ingenus, però que no haguéssim aconseguit el cim no significa que el republicanisme deixi de ser l'única eina a partir de la qual podem generar, justament perquè el republicanisme es basa en la fraternitat, es basa en la llibertat i en la justícia social, és l'única eina que en aquests moments podem tenir per tal de construir processos d'unitat popular, processos de convergència de les esquerres a Catalunya i amb els nostres germans espanyols. És l'única eina que hi ha. I si n'hi ha d'altres, sempre convidem a que ens diguin quines són. En aquest sentit, i acabo, voldria fer remarca d'algunes qüestions. En primer lloc, en aquests moments hi ha un fantasma que recorre Europa i no és el fantasma del comunisme. És el fantasma de la reacció. Pedro Sánchez és un socialdemòcrata justet, però és un resistent. De fet, és un supervivent. Atribuir-li la condició de supervivent té una connotació positiva, perquè vivim en un escenari en què el feixisme o el pseudofeixisme, el totalitarisme, el militarisme i totes les desgràcies que crèiem enterrades 7 metres sota terra a Nuremberg, crèiem que la bèstia estava enterrada i sembla ser que la bèstia només dormia. Vol dir que el sol fet que hi hagi tants pocs governs socialdemòcrates a Europa i que tal vegada encara n'hi haurà menys i que el mes de juny veurem com la reacció acaba guanyant encara més posicions arreu d'Europa i al novembre potser guanya el Trump, és evident que hauríem de posar en valor com i de quina manera la cultura republicana, la cultura d'esquerres, en aquest marasme de la socialdemocràcia, on tot hi cap, i com que hi cap tot, fins i tot hi caben els que no en són, valdria la pena que això ho repenséssim. Com i de quina manera des de Catalunya som capaços de construir una solució i com i de quina manera podem construir una solució que alhora serveixi perquè avanci la democràcia a l'estat espanyol i nosaltres també sortir-ne beneficiats. Doncs el que em pregunto és si tenim alguna altra possibilitat de fer això que no passi a través del discurs del republicanisme. Si hi ha algun altre discurs que pugui servir per articular aquestes majories que entenguin que només podrem mantenir la catalanitat, que només podrem mantenir la llengua catalana, que només podrem mantenir la possibilitat de guanyar i obrir un procés constituent que ens porti a la República Catalana, si som capaços de garantir vides dignes de les persones. I encara no s'ha inventat cap solució per garantir vides dignes a les persones que no passi per repartir la riquesa de manera molt diferent a la que ara es fa. De manera que benvingut al republicanisme i per això és bo aquesta reflexió del Gerardo. Perquè el que fa és, des de la política, però també des de l'acadèmia, el que fa és repensar el present a partir de la informació del passat. Perquè si no, possiblement, en aquest món tan vertiginós, en aquest món que ho canvia tot,
en aquest món en què la política moltes vegades queda sotmesa a la demoscòpia, a la dictadura dels comunicòlegs, que acaba venent la ideologia com si fos un producte de mercat, només reflexionant, sabent d'on venim i sobretot com i de quina manera traslladem el testimoni a les noves generacions, serem capaços d'aspirar a guanyar. Gràcies. Gràcies és un dia collonut, no? Sí, poder estar en una taula amb el Gerardo i el Joan és com un regal, no? Perquè, bueno, diguem, són referents que un té, no? I poder participar en aquesta taula, doncs a mi m'agrada molt, no? El Gerardo, que va fer ja la República Inesperada, no? Ha fet una República Inesperada, va fer abans el llibre Dejar de ser súbditos, no? I és que jo m'ho he llegit tot, fins i tot m'he llegit llibres que no s'han publicat, o trossos de llibres que no s'han publicat. Però, clar, és professor de dret constitucional i es nota molt un enorme bagatge i coneixement de la història constitucional espanyola, diguem, no? I això hi afegeix que comença a tenir un erudicisme sobre el segle XIX espanyol notable, amb la paradoxa que ell diu que és diputat d'ultramar. Bueno, per ser diputat d'ultramar té un coneixement sideral en el qual un amb els seus llibres aprèn moltes coses, no? Però, a banda de l'aprenentatge, tant pel que fa al dret constitucional, al constitucionalisme espanyol i a la història, el Gerardo per mi afegeix una cosa sensacional, i és que jo vaig militar al SUC, encara a la clandestinitat, i si jo hagués de dir un dels errors de la tradició resistent catalana, no és quasi cap dels que es diu. Si hagués de dir l'error fonamental a la transició no és ni haver recolzat la Constitució del 79, ni una reforma, ni no sé què, perquè els efectius que hi havia eren els que hi havia. Eren 8.000 militants del SUC i 3.000 de la Joventut Comunista on jo estava. Molt pocs efectius. Si haguessin sigut molts més, la cosa hagués donat una altra. L'error fonamental, al meu entendre, era haver renunciat a l'horitzó republicà, als valors republicans i a plantejar la batalla per la república, si no es podia l'any 78-79, els anys següents, quan hi havia sistemes democràtics i quan ja no torturaven. Aquest per mi és l'error fonamental. Llavors el Gerardo, amb el seu activisme, diguem, com a historiador, com a jurista i també com a polític, el que fa és rectificar una part de l'error històric de la tradició comunista o d'aquesta part de la tradició comunista. I a mi això em sembla sensacional. És a dir, és qui rectifica una part de l'herència del que podria significar el Soletura, no? I torna a plantejar a l'esquerra del Partit Socialista a Catalunya, però també a Espanya, aquest horitzó republicà. I a mi això em sembla una aportació política de primer nivell. És a dir, té valor pel que escriu, però també té valor pel que és, pel que significa, com un nou referent que rectifica una part, per mi, dels errors de la transició. Perquè, clar, aquesta idea de, bueno, no hi ha un dilema entre república i monarquia, sinó entre democràcia i tal, i obviar la qüestió republicana, és enfotre-se'n i és d'un gran desconeixement de la història d'Espanya. Per què? Bueno, perquè, clar, amb monarquia, això ja ho sabien al segle XIX tota la gent, era impossible tenir una solució pel que ara es diu el problema territorial, no? De veure què fem de Catalunya. Però hi ha una altra cosa pels que diuen no parlem d'aquests temes, parlem dels problemes que preocupen a la gent.
no? Parlem dels problemes que preocupen a la gent. Bueno, però és que amb una monarquia és impossible unes polítiques socials, socialistes avançades. És impossible, perquè el cap d'estat és el jefe de l'IBEX 35 i és el comissionista màxim i és que ja no sé quantes proves més necessitem perquè la cosa és absolutament... Sembla que era el llibre anterior teu, que el Talleyrand deia los reyes siempre roban pero los borbones exageran, o una cosa no, no ho tenia apuntat això, però no sé què més volem, però no del Juan Carlos, no, del Felipe VI, que si algú tenia algun dubte del paper que podia jugar, el 3 d'octubre del 17 ho vam veure d'una manera clara, però alerta no només pel tema territorial, sinó també i fonamentalment pel tema social. A més, a veure, Karl Marx, en 1854, en un diari als Estats Units, deia hi ha regions que després formaren petites entitats independents a Espanya. La monarquia absoluta ja ha trobat doncs a Espanya una base material que per si mateixa rebutjava la centralització. Hòstia, Karl Marx, 1854, sí, no era d'Esquerra Republicana, Karl Marx, oi? Bueno, ja es veia, no? I això, aquest sentiment, aquestes idees, és la que Pi i Margall és capaç de proposar. Bé, aquí hem tingut un problema a la transició, que és que vam anar a buscar referents com més lluny i exòtics millor. I això és com una autocrítica, jo també, O sigui, teníem penjats el Che Guevara, el Ho Chi Minh, és clar, a veure, Vietnam, sí, estàvem a favor d'aquests, això és evident, ara no, però bueno, quedava molt lluny com a experiència pràctica, no? Després hi vam fotre Lubumba, Iugoslàvia, Nicaragua, el comandante Marcos, bueno, hòstia... I a Set Arafat. Exacte, sí, no, i cony, jo hi tornaria, diguem, no. Ara, i la pròpia tradició? O sigui, cada país recerca i té lluites en tots els àmbits i això li va marcant uns certs camins. No hi ha lluita possible, no hi ha batalla possible, no hi ha revolució possible sense el no-res. I aquí teníem uns referents superextraordinaris. La meva teoria és que quan a la transició la gent es posava a llegir els nostres referents, que podien ser Pi i Margall, Ferrer i Guàrdia, o no sé què, quedaven esgarrifats. Perquè, clar, són super més moderns que l'ho d'ara. Però molt més. I a més en sabien molt més que en general ara. I llavors això ha creat un problema. Això afegit, a més, al tema del franquisme, acabar amb la memòria històrica, no era acabar amb la història fins abans de 1931. No, era liquidar tota la història i anar-te'n als Reis Catòlics, diguem-ne. I aquí hi havia tot el segle XIX, que és on surt, on es forja les idees progressistes que ara tenim. A més amb gent brillantíssima que, si estéssim a França, hi haurien personatges i esdeveniments que haurien fotut 3 pel·lícules de cada un. Aquí, a més, tot això és superdesconegut i aquest és una part del problema que tenim. I la Primera República, són més fills, efectivament, de la primera que de la segona. I per resoldre els problemes d'ara estava molt més plantejat la Primera República que la segona. I hi havia una gran tradició, o sigui, la Primera República no surt del no-res, sinó surt d'una llarga tradició molt antiga, molt desconeguda, en el qual ja patim d'un problema inicial. I és que tenim una genealogia del catalanisme molt equivocada. El catalanisme neix de Bonaventura Carles Aribau amb lo de la pàtria. I després això té una sèrie de gent. Carles Aribau era un botifler, ara per anar ràpid, perquè vull ser curt perquè tinc moltes pàgines aquí, però vull ser curt, però era un botifler un impresentable. L'Àngel Carmona diu lo de la pàtria era lo del patró, no la pàtria catalana. Un tip absolutament impresentable. I aquest diem que és el pare de l'inici de la Renaixença, el catalanisme. Prat de la Riba, l'altre pare de la pàtria, diu
que parla dels castellans com a bàrbars, no? I diu que Catalunya per als catalans. Bueno, hi ha frases que un li fot els pèls de punta, no? Bueno, l'altre pare de la pàtria, Prat de la Riba. Bueno, i aquí arribem a tota una genealogia. Aquí posem Valentí Almirall, que és el republicà federal bo, que és, al meu entendre, l'equivocat. I sí, perquè pretén una aliança amb els sectors burgesos i llavors al final de la seva vida es redimeix i els critica, diu ha de declarar bárbaros a los no catalanes, la dreta catalana, y aún a los que no piensan, hablan ni sean como ellos, aunque hayan nacido en Cataluña, en un canto de odio y fanatismo resucitado. Bueno, que al final es redimeix Valentí Almirall, però és l'únic republicà federal bo per a aquesta gent, no? Bé, i desconeixem tota la tradició protorepublicana i catalanista que hi ha. I hi ha personatges fins i tot anteriors com Josep Robreño, l'iniciador del teatre en català, que tenia un èxit extraordinari. O sigui, és que aquí no estem parlant de persones que vivien en una comuna Olot i que no coneixia ningú, no. Tenien un èxit extraordinari. O Antoni de Puigblanc, diputat per Mataró al Congrés de les Diputats, al trienni liberal, el 1820 al 23, l'ideòleg d'acabar amb la Inquisició, o Ramon Xaudaró, un personatge realment extraordinari per fer 20 pel·lícules i acaba sent afusellat el 1837, autor d'un projecte de Constitució republicana, etc. Ja en el seu moment l'acusen de ser cap dels sediciosos revoltats. Hòstia, és que hi ha paraules, rebels, sediciosos, i al llarg d'història es va repetint això. Si l'hagués agafat el García Castellón. Exacte, sí. Bueno, el va agafar el García Castellón del 1837 i el va afusellar igualment. Ara no poden afusellar-los. Però bueno, ja... Sí, han d'anar. Hi ha Tot Errades, un altre personatge realment extraordinari, en el qual no em puc estendre, però empresonat 20 vegades, etc. Autor d'un himne revolucionari català que es deia La Campana. Ja la campana sona, el que no ja retrona, anem republicans, anem a la victòria, anem, ja has arribat el dia que el poble tant volia, fugiu tirans, el poble vol ser rei. Introdueix l'ús del català als mítings. Un altre és Narcís Monturiol, conegut perquè fa un submarí, era comunista, però a més, esclar, té un llibre amb un text molt difús, amb el títol diu ¿De qué manera soy comunista? Sí, a veure, no cal molta interpretació dels historiadors. O un altre fulletó que diu Mi credo comunista. I només el coneixem pel submarí. També hi ha Josep Ansel Clavé, conegut pels cors de claver, i a més es deia treu els obrers de les tavernes per cantar. A veure, anar a les tavernes era bo, perquè eren els llocs on es reunien els comitès obrers que després feien vagues. On et penseu que es reunien? Al principi, a les tavernes. Segon, no es volia fer cantar. A partir de la cultura pretenia muntar una revolució per emancipar els treballadors dels amos. És que clar, ens ha arribat una mena d'històries del segle XIX superdesconegudes, però Ansel Clavé va ser, amb unes eleccions que hi ha a 1872 i 73, bastant apropades a un sufragi universal masculí, però bastant és escollit amb el que s'assembla més a unes eleccions a la Generalitat de Catalunya, és escollit president de la Diputació de Barcelona i actua d'una forma anticlerical, acaba amb les subvencions a l'església, a les processons, etc., el foten fora. A part de fer cantar la gent, si la primera república, el Pi Margall, en comptes de 6 setmanes o una cosa així, no, Gerardo, hagués durat 4 anys, a Catalunya hi hauria un estat català amb una Constitució catalana pactada amb una república espanyola de forma sinalagmàtica. I clar, aquí, com que això es diu aquestes paraules rares, la gent no sap què vol dir. Vol dir amb les competències que el poble català vol. Perquè el federalisme va de baix a dalt, que després intentaré explicar-ho. És a dir, que si la primera república va ser un fracàs, no. Si la primera república hagués sigut
hagués durat i no hagués acabat per un cop d'estat, no per la voluntat expressada pel poble en unes eleccions, encara que fos amb sufragi universal masculí, repeteixo, segurament en cert Clavé hagués sigut el president de l'estat català o Ildefons Cerdà, un altre comunista conegut només per l'Eixample. Bueno, clar, per l'Eixample. Era republicà federal i super d'esquerres, o si no, Baldomer Lustau. Bueno, això ja és una interpretació, però hauria sigut algun d'aquests. I en canvi els desconeixem d'una manera molt clara. I llavors hi ha un personatge sensacional pel mig, que és Josep Narcís Rocaferreres, un republicà federal. I aquest paio, 1859, escriu un fullet que també té molt difícil interpretació, que es diu La independència de Catalunya. O sigui, tampoc cal ser molt espavilat per entendre. Llavors, el tio comença a parlar amb articles, escriu 1.100. Tampoc és que és una persona d'una comuna olot que no l'ha descobert algun arqueòleg. 1.100 articles, un encunya el concepte del patriotisme social, comença a parlar del catalanisme progressiu, hòstia, uns conceptes molt actuals, no? I diu, bueno, recuperem les institucions antigues però sense braços, és a dir, sense nobles, església, etc. Bueno, l'independentisme surt del federalisme, és que no pot sortir d'una altra manera, d'un altre lloc. Bueno, això no ho coneixem. Prat de la Riba és conegut com el suposat pare intel·lectual del catalanisme amb el seu llibre La nacionalitat catalana, 1906, però resulta que Rocaferreres, 20 anys abans, escriu 4 articles amb el títol de La nacionalitat catalana. Bueno, i en canvi aquest no el coneixem per què? Perquè és anticlerical, perquè és d'esquerres, perquè ho té tot, bueno, tot el que a nosaltres ens agrada. Però a més, quan Macià, ara faig un salt, a l'any 28 encarrega a Josep Conangle una Constitució per una Catalunya independent, Conangle, que està a Cuba, redacta la Constitució Provisional de la República Catalana per Francesc Macià i en les seves memòries diu una cosa també difícil d'interpretar, que diu: les meves preferències ideològiques eren honradament pacifistes i es devien en gran proporció a les ensenyances de don Francesc Pi Margall, el venerable apòstol republicà federalista. Bueno, sí, tampoc cal ser un geni per veure que hi ha un fil conductor que ho sabia qualsevol treballador i treballadora en consciència de classe fins a 1939, i ara resulta que en el món polític, mainstream, intel·lectual i acadèmic, es diu no, una cosa el federalisme, l'altra cosa és l'independentisme, i ens fotem uns lius aquí, que això té efectes pràctics. Perquè, clar, després tenim unes barreres entre gent que no les hauríem de tenir. I acabo amb una definició. Què és el federalisme? Perquè, clar, la gent creu que el federalisme, i Pi Margall és l'autor intel·lectual del títol octavo de la Constitució espanyola, no? I clar, la Constitució espanyola, que l'única vegada que diu federal és per prohibir-ho. Llavors, bueno, també és una cosa per apuntar-se. Però què volia dir el federalisme per tota aquesta tradició? Volia dir que va de baix a dalt, que les persones s'autodeterminen, perquè no pot haver ni una església, ni l'estat, ni ningú que li pugui dir com viure la vida i com pensar. Per això Pi Margall és profundament lliberal, no neoliberal, sinó lliberal al bon sentit. No hi pot haver ningú que li digui a una persona com viure la vida. I aquestes persones que s'autodeterminen, els municipis s'organitzen i el conjunt de municipis decideixen quins estats munten. I ell què diu? Ara, com deia, los antiguos reinos que ahora son naciones, algo així, no? Bé, clar, sí, té un coneixement brutal Pi Margall de la història de Catalunya i d'Espanya, i llavors agafa les idees de la tradició passada per el camí de la raó. O sigui, no s'inventa coses de zero com els postmoderns d'ara, que volen trobar solucions sense tenir en compte el seu coneixement. I realment, amb aquests intents de proclamar un estat català a la Primera República, després fan un projecte de Constitució per un estat català el 1883 i ens trobem que la dreta, i fins i tot una part molt important de l'esquerra, considera els republicans federals no catalanistes. Bueno, a veure, acabo amb una referència, i és
La Primera República va ser un fracàs, com diu la reacció i una part de l'esquerra, no? Fins i tot diuen eren reinos de taifas, no sé què, tal, com si els reinos de taifas fossin dolents. O sigui, els reinos de taifas, la cultura andalusí en el seu moment era el Nova York d'ara. Clar, sí, era el súmmum de la cultura, el refinament i des de tots els punts de vista. Llavors ja comencem per coses que es fan malament. Home, si la Primera República hagués funcionat, a part de resoldre el problema territorial espanyol des de 1873-74, hagués resolt el problema d'una part molt important dels pagesos catalans. O sigui, els rabassaires, hi havia una proposició de per què els rabassaires eren republicans federals. Bueno, era un intent de Pi Margall de resoldre el problema de la rabassa morta. Fan un projecte de llei que llavors no s'acaba, si el projecte s'aprova, però no s'acaba aprovant la llei, diguem-ne, no? Però era fer una reforma agrària explicat ràpid i donar als rabassaires la propietat de les terres. Bueno, això és el que intenta Companys el 34, el mateix. I el fullon del 1934 és per la llei de contractes de conreus, que era intentar acabar amb el problema dels rabassaires. És a dir, ens haguéssim estalviat una part molt important dels problemes a la pagesia, però també de la incipient classe obrera organitzada, perquè es plantejaven uns avenços socials des de tots els punts de vista. Bueno, Josep Fontana, acabo, deia hi ha escenaris en el que el passat ens il·lumina, i per mi un dels escenaris que més il·luminen el present és precisament la Primera República i el republicanisme federal. Gràcies. Bé, molt bon vespre a tothom. La veritat és que per mi també és un regal aquesta trobada, o sigui que vull començar per agrair a la gent de la taula per la República de Nou Barris. No podíem tenir millors organitzadors d'aquest acte, que de fet abans de venir, li deia el Pepo, clar, els miralls de la qüestió digital. Estaven fent publicitat de la xerrada i tu vas a Twitter i veus 3 retuits, 4 retuits, i Pepo, és que no sé si vindrà gent, si tindrem gent, i el Pepo em diu, això és Nou Barri, la gent sempre respon, no? I efectivament el republicanisme popular de Nou Barris ha respost més enllà del que podia indicar el miratge aquest del món digital, no? Bueno, jo estic molt content que es faci aquí, perquè com bé deia el Joan i també el Jordi, la tradició, hi ha institucions republicanes per excel·lència, no? Jo crec que els ateneus, els casals de barri, són institucions republicanes per excel·lència, i per tant la possibilitat que aquest acte sigui acollit aquí també té a veure amb això. I també s'ha de dir, perquè, clar, jo he escrit un llibre sobre la Primera República, havia començat escrivint un llibre contra els Borbons, i per què m'ha portat a escriure sobre la Primera República? Jo crec que tant el Joan i el Jordi ho han dit, perquè és una experiència republicana oblidada o desconeguda, esborrada intencionalment de la història. A Franco li preocupava molt el segle XIX, molt. Sabia que el segle XIX sobretot era el segle que havia de ser esborrat de la història, perquè era el segle on moltes de les rebel·lies, de les rebel·lions republicanes, dels anells revolucionaris, els anells de canvi, estaven vius i van ser exitosos fins i tot. Després del franquisme, clar, cada cop que parlem de república ens recordem del tràgic final de la Segona República, amb 40 anys de dictadura, amb assassinats massius, amb una massacre, amb un genocidi sense nom. Però al segle XIX la batalla estava molt oberta i hi havia una intencionalitat d'esborrar tot això de la memòria, no? Però el que és cert és que la Primera República hi és. Clar, ara el Jordi anomenava un munt de personatges, de figures del republicanisme del XIX que són molt desconegudes, però anem a una de les més importants: Francesc Pi i Margall, pare del republicanisme federal de lliure dació, federal confederal podríem dir, laic, antimonàrquic,
socialista, declaradament socialista, socialista, comunista, llibertari. En Pi estan les tres tradicions alhora. Al llarg de la seva obra, Pi Margall diu: soc socialista, soc comunista, soc anarquista. Molt interessant, perquè jo crec que el republicanisme avui, també ho deia el Joan, precisament té una virtut, el republicanisme democràtic, el republicanisme que en el cas d'Espanya només pot ser antimonàrquic, obertament, no? I que pot ser la casa comuna de diferents tradicions emancipatòries, la casa comuna de gent socialista, de gent socialdemòcrata, de gent comunista, de gent llibertària. I en Pi Margall això estava molt clar. Clar, tu dius, home, Pi Margall és una persona desconeguda, ningú no sap qui és, aquest any és el bicentenari del naixement de Pi Margall. Quin és el lloc de tota la península, de tot l'estat, de tota Barcelona, on Pi Margall, el president republicà, el president obrerista, és reconegut? Nou Barris. Perquè és aquí on tenim la plaça de la República, on hi ha aquell medallón que tenim allà. El rostre que hi ha allà és el rostre de Francesc Pi i Margall, que abans el teníem a Passeig de Gràcia, allà en Diagonal, allà és on s'inaugura a la Segona República. Quan ve la dictadura franquista, òbviament, Pi Margall havia de desaparèixer d'allà. I és molt interessant, jo no conec tota la intrahistòria, però és molt interessant que Pi Margall hagi acabat a Nou Barris. Coses de la història. No sé si era intencionat o no, però per què? Perquè Pi Margall considerava que el republicanisme democràtic només podia obrir-se camí si tenia el seu centre en les classes populars i treballadores. No només, òbviament, li semblava que s'havia de comptar amb sectors mitjans, amb intel·lectuals, gent del món de la cultura, gent de la petita i mitjana empresa, diríem avui, amb alguns sectors industrials, podria ser fins i tot, però el nucli de qualsevol projecte republicà democràtic eren les classes treballadores i les classes populars. I avui el lloc on Pi Margall està més protegit és a Nou Barris, que per mi és una cosa com molt interessant i que em complau molt, per tant, que puguem parlar d'aquest tema aquí, no? També m'agrada, perquè com ja s'han explicat moltes coses, jo no insistiré en això, efectivament hi ha moments en què el passat és més modern que el present, no? És així. Ara de sobte, no? Ho dèiem, estem en un món, el creixement de l'ultradreta a tot arreu, que si Trump, Milei, no? Aquí la reacció a Bascat, en fi, veus tot això i dius, però per on podem respirar? De sobte sembla que es tanca la imaginació, no? No podem imaginar-nos un futur, emergència climàtica, desigualtats, guerres, Gaza... Doncs per on sortim? I de vegades, curiosament, si tu tornes al passat, tornes al segle XIX i respires un aire fresc i veus coses, no? S'obren finestres, i finestres que van quedar històricament entreobertes, no van quedar tancades del tot. És cert, no es van poder obrir, però allà hi ha una clau, hi ha una porta que es podria haver obert i que no es va aconseguir del tot, però allà va quedar. I en realitat aquest segle XIX té molta més modernitat a mi i ens ajuda més a imaginar-nos el present i el futur que moltes experiències del segle XX que tenen a sobre una càrrega molt, molt dura que té a veure amb el que van significar els feixismes, inclòs el franquisme, per tot aquest segle, no? Llavors, per dir-ho de manera molt clara, què m'interessa a mi de la Primera República? Bueno, el Jordi ho ha dit molt bé. Una cosa que m'interessa és que ens ajuda a entendre per què històricament entre federals que eren genuïnament republicans i independentistes que eren genuïnament republicans hi havia moltes coses en comú. Moltes coses en comú. O sigui que aquest diàleg s'havia de produir sí o sí. Primera cosa que m'interessa. I m'interessa molt, per això que hi sigui el Joan aquí, o sigui, m'interessa la composició de la taula i m'interessa la composició del públic, del qual conec a moltíssima gent. Perquè crec que aquí hi ha un espai de trobada, un espai de ponts que s'han de bastir i que són fonamentals per resistir a la reacció. Això ho tinc claríssim. Segona idea que m'agrada.
La Primera República va ser una experiència que va tenir un epicentre molt clar, per la part bona i per la part dolenta, que era tot l'arc mediterrani. El republicanisme era fort en l'arc mediterrani i després arribava també pel nord, fins i tot a Corunya, algunes ciutats gallegues. Hi ha un mapa republicà, això pot semblar determinista, però que no s'altera gaire a la història, i tu vas veient les ciutats, Corunya, de vegades Bilbao, diferents ciutats de Catalunya, Barcelona, evidentment, comences a baixar, Cádiz, etc. La Primera República va ser molt catalana, però sobretot va ser molt andalusa, que aquí el meu amic, el Manu Leonés, allà darrere, va ser molt andalusa. Andalusia i era el nucli del republicanisme de contingut social, sobretot. El republicanisme de la pagesia andalusa, dels senseterres, va ser molt fort a la Primera República. Catalunya venia d'altres batalles, estava més feble, teníem el carlisme més aquí, que va ser una força antirepublicana molt important, però és una república catalano-andalusa amb, evidentment, centres en altres llocs. Galícia, a la Primera República es van proclamar repúbliques i cantons republicans fins i tot a Extremadura, a Toro. Però és veritat que el republicanisme era sobretot fort en l'arc mediterrani. Llavors, per què m'interessa portar aquesta història? Per una altra conclusió que treia ara en Joan. La possibilitat del republicanisme d'obrir-se pas a Catalunya, a Andalusia, a Galícia, al País Basc, on vulgueu, és que les forces republicanes estiguin coordinades entre si. De manera aïllada, en la península no ha funcionat mai. Aquesta coordinació no sempre és senzilla, però crec que qualsevol persona de conviccions republicanes que sigui genuïnament federal, que sigui independentista però que sigui republicana i d'idees democràtiques, ha de tenir això present. A mi m'hagués agradat que aquest llibre hagués sortit en català. Intentaré, crec que vull fer una traducció, però clar, des que jo soc a Madrid, la meva obsessió també és fer una cosa que jo crec que aquí hem fet poc en els últims anys, i el Joan no sap perquè el Joan ho feia a Madrid, que és poder parlar més amb aquesta gent d'Andalusia, d'Extremadura, de Cuenca, que quan tu hi vas, té familiars també que han estat afusellats durant el franquisme, que han estat... I tu els has d'explicar, que els republicans catalans ens sentim germans també d'aquests ideals, i aquestes ferides també són les nostres. I molts dels anells són anells compartits. I a la Primera República apareix, es posa sobre la taula d'una manera molt clara quina és aquesta fórmula que pot permetre arribar en algun moment a acords. Que és aquesta idea del federalisme, que com dic és federalisme com federalisme, de lliure adhesió. Individus, municipis, regions. El que passa és que tots els republicans del segle XIX deien compte, perquè a partir de 1833 a Espanya, un senyor que es deia Javier de Burgos, s'inventa un sistema de províncies que no existia, 33 províncies, però abans de 1833 no eren 33, eren 14. I les 14 províncies que hi havia eren províncies que Pi i Margall i els republicans de l'època deien abans van ser regnes o nacions independents. Aquest és un llenguatge del segle XIX. Les províncies, aquestes 14 províncies, Catalunya, Galícia, Vascongades, Andalusia, en el seu moment eren regnes o nacions independents. Hi ha un plegament possible, i aquesta gent és, sí, possible i desitjable. Un acord de lliure adhesió, no imposat per la força, no imposat per la violència, lliurement decidit. Clar, perquè això sigui possible, la monarquia és un obstacle. Això ho teníem claríssim. Era un obstacle en molt sentit. Per què era un obstacle? Bon, era un obstacle en primer lloc perquè a partir de 1614 la dinastia borbònica, tot i que els àustries també ho havien fet, les dues grans dinasties que venen després dels reis catòlics, els àustries i els borbons, són dinasties cesaristes i són dinasties a la seva manera centralitzadores, més clarament els borbons que els àustries, però els àustries també. Recordem el conde duque de Olivares. Per què tenim la revolta dels segadors aquí a Catalunya?
La revolta dels segadors hauria de ser, aquest 1648 hauria de ser efectivament la data nacional de Catalunya, perquè és la revolta pagesa, la revolta popular, molt més que 1714. Però entre 1648 i 1714 es va configurant un tipus d'estat que no reconeix això de les províncies que eren naciones o reinos independientes o petites repúbliques, com diu Marx. Marx ho veu d'una perspectiva republicana i diu no, jo no veig nacions ni veig regnes, veig repúbliques. Aquí hi ha un conglomerat de repúbliques mal governades perquè la monarquia és incapaç de governar això. I els republicans i republicanes del 19 diuen, bueno, el pegament possible és aquest federalisme des de baix. Però ha de ser antimonàrquic. No podem fer-ho en la monarquia. Clar, no tothom està d'acord. El segle XIX és molt interessant perquè el segle XIX és l'únic cop que a través d'un moviment popular i militar progressista es fa fora els Borbons i els seus aliats. Això és la revolució de 1868. És molt fort. Jo això no ho tenia clar fins que no em vaig posar a estudiar tot el segle XIX. Però jo ara vaig a Gràcia, a la plaça de la Revolució, que hi ha una gelateria, cada cop que sé que prendo un gelat allà, se m'infla el pit perquè dic, això és la plaça de la Revolució. Aquest va ser un moment decisiu de la història del XIX. Aquí és on, de veritat, podien començar a canviar les coses. Aquí hi havia la possibilitat d'una altra Catalunya possible, d'una altra Espanya possible, d'una altra Ibèria possible. Perquè per alguna raó, gairebé tots aquests republicans federals del XIX eren iberistes. S'imaginaven un nou pagament on Portugal havia de ser-hi sí o sí. Eren iberistes i diguem les coses com són, eren internacionalistes. Era la República Federal Ibèrica en el marc d'una república universal i socialista o comunista. I una república que només podia ser universal si les classes treballadores eren l'actor principal. Llegeixes això al 19. Toni Domènech deia que hi ha gent que es pensa que les nostres àvies o besàvies al 19 anaven en 4 grapes. Diu, era gent molt més culta políticament en molts aspectes si ho comparem amb l'actualitat. Que això, vull dir, està introduint una gran quantitat d'ignorància, no? S'estan perdent moltes coses. Que al segle XIX, un Ateneu Popular, no només hi havia les corals, no només la gent es trobava per fer una cervesa, com es pot fer aquí al Casal, sinó que eren espais de formació política i de formació històrica. I tu anaves a una biblioteca i el que feia la gent republicana era intentar, que jo he intentat, però estic convençut que es pot fer i s'ha de fer d'una altra manera, és recuperar aquesta tradició republicana a través de petits llibres, actualitzant-la, fent-li les preguntes del present. Jo continuo pensant que ara necessitem més sèries que ens parlin d'això. És que no hi ha sèries a televisió, no podem anar als cinemes. I a la transició de l'antifranquisme va aconseguir que es fessin coses molt interessants. No? Per tant, jo crec que tornar sobre aquesta idea del segle XIX és interessant per això, perquè tinguem una conversa entre el republicanisme genuïnament, o el federalisme genuïnament republicà, i l'independentisme genuïnament republicà també, i que aquesta conversa pugui incloure a tots els pobles, no, del conjunt de l'Estat. M'hagués agradat, òbviament, i la meva idea era que hi fos aquí també la Marta Rosique, que va ser companya meva al Congrés dels Diputats allà a Madrid, per moltes raons. Perquè una de les batalles que es va produir també al segle XIX, i que també és força oblidada i ara està començant a rescatar, és el paper de les dones en tots aquests processos republicans. Que hi eren, que la historiografia les ha invisibilitzat, però que hi eren. I que, com sempre, cada cop que hi ha un moviment democratitzador, emergeixen, es trenca, no?, l'espai domèstic, el domus, i les dones surten d'allà i apareixen i agafen la paraula. I al segle XIX, ara la historiografia de dones està mostrant molt tot això, no? Però les dones on eren? No, sí, clar que hi eren. Clar que hi eren. La Primera República, per exemple, el suport popular que tenia la Primera República estava molt vinculat al militarisme de la monarquia. Perquè la monarquia, clar,
una cosa que tenia clar el republicanisme al segle XIX és que tu no vols la monarquia no només perquè el cap d'estat no sigui escollit per la gent. Sí, d'acord, és una institució antidemocràtica. Però aquí, des de 1492 fins al dia d'avui, la monarquia és més coses. El Jordi ho deia simplificat, la monarquia és l'IBEX. Efectivament, la monarquia és, en part, el bloc reaccionari rendista financer. Aquest bloc, que un país poc industrialitzat, diguem-ne com un estat poc industrialitzat com Espanya en general, el bloc rendista és molt important, té molt de pes. Avui li diem el partit immobiliari financer, que encara el tenim allà. No? Però és el bloc immobiliari financer terratinent. Això era el segle XIX i encara continua. I esclavista. I esclavista, exacte. Llavors la monarquia era el bloc rentista. La monarquia era el bloc colonialista i militarista a l'exterior. Per què? Perquè era esclavista també. Els generals que participen en els cops d'estat contra la Primera República i contra la Segona República, tots havien estat prèviament a Àfrica, al Marroc, a Cuba, a Filipines, i allà hi havien tractat a les pobles colonitzats com després van tractar a la gent aquí. Aquest és un banc de prova. Els que van afusellar a Rizal a Filipines, el gran patriota filipí, allà està Millán d'Astrais. Està a Filipines. Franco està a Àfrica, al nord d'Àfrica. Perquè aquest bloc funcionava d'aquesta manera. És a dir, la monarquia era el bloc rentista, la monarquia era l'exèrcit repressor, la monarquia era l'església, que el que els preocupava als republicans no era només l'església com una església d'estat que impedia la llibertat de consciència, això també, però l'església era un actor del rentisme, un més, que concentrava propietat de la terra, que concentrava propietat immoble, i la gent odiava l'església per això. I molta gent que era cristiana, avui diríem cristians de base, eren republicans i republicanes, però sabien el que significava l'església, que era un actor més del rentisme. I la peça que unia tot això era la monarquia. Per això hi ha gent que diu, no, Gerardo, per això de preocupar-te tant per si tenim rei o no tenim rei, és només un símbol. Que s'han fet que, no, és que tenim una monarquia parlamentària, em deia l'altre dia el ministre Bolaños al Congreso. I diu, ministre, és que la monarquia que tenim no és ni tan sols parlamentària. Per què? Perquè els Borbons mai no han acceptat límits constitucionals. No ho han fet absolutament mai. I per això el republicanisme no és una opció per a una persona de conviccions democràtiques. No? És una obligació. Sabeu que al barri de Gràcia hi ha la famosa, no, a la plaça de la Vila, la famosa revolta de les quintes. Perquè què són les quintes? Que els fills de classe treballadora siguin enviats a unes guerres que només beneficien a la monarquia, al bloc financer, a la cort. I qui està en la primera línia de l'oposició a això? Les mares. Les mares. Nosaltres que matin els nostres fills en aquestes guerres absurdes. I això va ser una força enormement democratitzadora. Òbviament, quan les mares surten al carrer i demanen l'abolició de les quintes, no es queden aquí. Ja, però i el preu del pa? Què fem amb això? No? I el preu de la cistella, dels recursos bàsics, els aliments, què fem amb això? I amb l'habitatge? A la Primera República, igual que a la Comuna de París, un dels primers temes que es posa sobre la taula és la limitació dels preus del lloguer. És que estem encara en aquesta batalla contra el rentisme. És clar que les condicions de treball dignes, però l'habitatge, no podem pagar l'habitatge, i les dones ho veuen claríssim, això. Bueno, el que vull dir és que quan veus que això estava en la Primera República, Josep Fontana deia que Espanya té dos problemes, un a 1492 i un altre a 1614. Per què? A 1492, perquè la conquesta d'Amèrica permet finançar aquest model rentista dels diners fàcils.
no? Anglaterra fa una conquesta semblant, molt més dura després fins i tot, en termes del genocidi que provoca, però si més no, s'industrialitzen amb aquests diners. Aquí no, aquí el que es consolida és un model rentista que si féssim una línia des de 1492 fins aquí, jo quan veig Abascal per això els dic, vosaltres sou el nuevo partido de los encomenderos. És que us penseu que sou, no? Que sou Hernán Cortés, infleu aquí el pit, però el que us interessa és això, és la pasta, els diners fàcil. No? I llavors això està a 1492 i a 1614 s'acaba de consolidar en un moment molt centralista que els republicans, com Pi i Margall, diuen és que si no trenquem això, Pi és molt radical en aquest tema, no hi ha republicanisme. A mi una república unitària em sembla tan dolenta com la monarquia, diu Pi. És duríssim, És una monarquia con gorro frigio. Punto. Per tant, la república és federal de lliure adhesió o no és. Molt interessant. I Pi és un avançat en tot això. La república francesa, els jacobins, per què va acabar malament això? Perquè no van ser capaços de descentralitzar el poder com calia i li van deixar a la monarquia la possibilitat de tornar molt fàcilment amb un cop d'estat. Efectivament, la república francesa, que va ser un signe de llibertat, d'igualtat i de fraternitat, acaba caient perquè no du a terme aquesta tasca de la descentralització, de donar força al municipalisme. Bueno, tot això té a veure amb la Primera República, també ens ajuda en els temps en què vivim. És a dir, hi ha dues maneres de mirar això. Una és pensar, home, es va intentar moltes vegades i no s'ha aconseguit, no ho aconseguirem tampoc aquest cop. Que jo crec que és una manera, una certa melanconia que ens porta a la inacció. La invitació aquí és tot al contrari. La gent mai no s'ha rendit, mai. I la gent popular mai no s'ha rendit. La gent que no té res a perdre, o que té a perdre, naturalment, coses, perquè ara té coses a perdre, però s'ha de continuar lluitant. Es va fer la Primera República, es va fer la Segona República i s'ha de continuar fent avui, en condicions que són difícils. Però què us penseu? La Primera República, quan es proclama la Primera República, només la reconeixen 4 països de tot el món. Bàsicament 2, que eren importants en aquella època. Estats Units i Suïssa. Molt interessant, perquè eren els països més avançats d'Europa i d'Amèrica en aquell moment. És a dir, que el món més democràtic diu la Primera República Espanyola. Oh! La Primera República Espanyola. Walt Whitman escriu un poema. Walt Whitman, el gran poeta de la democràcia americana, escriu un poema dedicat a la Primera República. Víctor Hugo, si es proclama la República a Espanya, Europa pot tenir pau. Es pot acabar la guerra. Perquè l'antimilitarisme del republicanisme, en temps de la massacre a Gaza, etc., també és molt important i és absolutament clau. Ara, la Primera República neix en condicions molt poc propícies. No és molt diferent el que ens passa ara, Es proclama la Primera República i a França s'acabava de reprimir la Comuna de París, tornaven governs monàrquics, conservadors, reaccionaris, condicions duríssimes, el mateix que li passa a la Segona República. I tot i així, el que és increïble és la resistència dels pobles peninsulars. I Pi i Margall diu una cosa molt interessant, que és, mentre més clarament federal sigui la república, la resistència serà major. El centralisme no ajuda. Hi ha gent que diu, no, és molt important concentrar el poder perquè així tu pots enfrontar-te millor a l'esforç. I Pi diu, no, aquí a la península no. Mentre més llibertat deixis als pobles per autoorganitzar-se, més fàcil serà que es coordinin per fer-ho. Sabeu que a la Segona República va haver-hi tot un debat sobre això, però Pi ho tenia claríssim, que només reconeixent la llibertat dels diferents pobles peninsulars era possible plantejar aquesta resistència. Bueno,
D'això va el llibre, és una invitació a que pensem més coses d'aquestes. Si ara aneu a qualsevol llibreria, a la Casa del Llibre, el Corte Inglés, llocs, està ple de llibres de divulgació fets per autors d'ultradreta. Està ple. I no trobareu cap tipus de contestació perquè en aquestes llibreries no hi són, perquè les mateixes distribuïdores ja s'encarreguen que sigui molt més difícil que arribin determinats llibres, no? Uns llibres i no pas uns altres. Per tant, el moviment d'aquest capitalisme financiaritzat, neoliberal, va passar per un moment amb coses com a Ciudadanos, amb gent que deia no parlem de la història. Però això no ens ha servit. I ara el que tenim és una dreta molt més furiosa que diu parlem de la història, sobre cada moment de la història. Tu a Madrid puges i parles de la Segona República, d'Unamuno, no sé què, puja un de Vox, diu, eso no es verdad. Aquel día de julio, a les hores, ells tenen perfectament clar la importància que té recuperar la història. I nosaltres ho hem de fer. El gran repte és recuperar-la en materials que arribin a la gent, que hem de ser molt creatius i molt imaginatius, que arribin a la gent, però ja dic, s'ha de recuperar el que ja tenim. O sigui, no pot ser que no hi hagi prou consciència a Nou Barris del que significa tenir la plaça de la República i tenir a Pi Margall aquí. Hem de fer que això sigui un orgull, perquè això ens dona força. Home, si tenim això aquí vol dir que tenim la força dels treballadors i de les treballadores que al 19 van ocupar els ateneus, van demanar que es posessin límits als lloguers, que es posessin límits als aliments, van estar contra les guerres colonials. I per tant, bueno, no sé, és una invitació, així que moltíssimes gràcies per ser aquí i per... Hem tingut una classe magistral, indudablement, amb 3 bons mestres. Ara obrim un torn de paraules. Si algú vol fer alguna pregunta o l'altra, no serà molt llarg, indudablement, perquè també es fa tard, però bueno, si voleu fer alguna pregunta, aixequeu la mà i us passarem el micro. Vinga, animeu-se, que segur que teniu molt que preguntar. Us heu assabentat de coses que desconeixíeu, com jo.